Molt bona tarda a tothom, molt benvinguts i benvingudes a l'acte de presentació del llibre Els de cinc rius a Catalunya. En primer lloc, tindran la paraula Jasmine Kaur, Harkirat Singh, que llegiran un poema en català i en panjabí. Hola, bon vespre a tothom. Hola, bon vespre a tothom. Jo i la Jasmine us explicarem la poesia de El camí que no faig. Autor Miquel Martí Pol i Pol. El camí que no faig. Passejaria amb tu per un vell camí desconegut i m'apardria. Ara m'he perdó també sense ni moure'm. I el camí molt i el cansat molt el camí que no faig. I la insentència i la sentència estulta de les hores. Fràgil i se m'esmadusa transcorre absurdes fotes i desbait veig al allunyar-se i perdre's i l'ombra de jo tenes i retadar que ha convivit amb mi tota la vida. Potser per això enllorat merengots peder passeig amb tu per una vegada ciutat desconeguda sense rumb i perdem pels carrers més solitaris. Joana Raspall. ਸੋਚਾਂ ਦੇ ਰਸਤੇ ਕਿਸੇ ਪੁਰਾਣੇ ਅਤੇ ਅਣਜਾਣ ਸ਼ਹਿਰ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਦਾ ਗੁਆਚਣਾ ਚਾਹੂੰਗਾ
ਪਰ ਮੈਂ ਬਿਨਾਂ ਤੁਰੇ ਹੀ ਆਪਣੇ ਸੋਚਾਂ ਵਾਲੇ ਰਸਤਿਆਂ ਵਿੱਚ ਖੋ ਜਾਂਦਾ ਹਾਂ ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਥੱਕਦਾ ਜਾਂਦਾ ਹਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਸੋਚ ਦਾ ਕੋਈ ਮਤਲਬ ਨਹੀਂ। ਜਦ ਸੋਚਾਂ ਦੇ ਸਮੁੰਦਰ ਵਿੱਚ ਡੁੱਬ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਹੱਥਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਸਮਾਂ ਲੰਘਦੇ ਦਾ ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ। ਪੁਰਾਣੇ ਸਮੇਂ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਕੇ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ੀ ਹੁੰਦੀ ਆ। ਉਹ ਬਹੁਤ ਹੀ ਚੰਗੇ ਪਲ ਸੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਸੋਚਦਾ ਘੱਟ ਸੀ ਅਤੇ ਸਭ ਕੁਝ ਰੱਬ ਦੇ ਆਸਰੇ ਛੱਡਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ। ਸੋਚੇ ਸੋਚ ਨਾ ਹੋਵੇ ਜੇ ਸੋਚੀ ਲਖਵਾਰ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। Moltes gràcies a la Jasmín i al Harkirat. Té la paraula tot seguit el senyor Òscar Escudé, president de la Plataforma per la Llengua. Honorable president, que han dit, amics tots, bon vespre a tothom. Estic molt content de ser avui aquí i ara pensava que fa molt de goig i estic molt content que el president del meu país dediqui una estona de la, segur, molt atapeïda agenda i en aquests temps que corren encara més del que ja deu ser habitual, a una presentació d'un llibre, que no és una gran enciclopèdia, no serà una obra, un best-seller, no serà una obra de difusió massiva, però que representa un pas més en la integració, en el benestar d'una comunitat que ha vingut de fora i que formen part de la nostra societat i en el futur en formaran més. Aquests nois que ens han llegit aquests poemes seran tan catalans com els meus fills, perquè estan aquí per quedar-s'hi i entre tots, entre els meus fills, els fills dels que han vingut del Punjab, els fills dels que han vingut del Senegal i els fills dels que han vingut de no sé on, de Sud-amèrica, farem una societat que la volem cada vegada més plural, cada vegada més cohesionada, amb el català com a llengua comuna, i que això no s'ha de veure com una dificultat, sinó al revés, com una oportunitat, com una eina d'integració social, com una eina de cohesió i que doni el màxim d'oportunitats a tothom, vingui d'on vingui. Des de la Plataforma per la Llengua fa quasi 25 anys que ens dediquem a intentar que el català sigui una llengua normal i que els catalanoparlants tinguem els mateixos drets que tenen els parlants de qualsevol altra llengua de dimensions semblants. Treballem en l'àmbit de l'ensenyament, de l'empresa i del món socioeconòmic, del cinema, de toponímia, drets lingüístics i, per descomptat, des de fa al voltant de 15 anys, treballem amb l'acollida i l'arrelament en el vessant lingüístic. I treballem en aquest camp perquè pensem que és molt important pel futur, perquè pensem que és molt important en el que us deia abans, perquè la societat que anem fent entre tots dia a dia sigui una societat de tothom i on el català sigui la llengua comuna de totes les comunitats, vinguem d'on vinguem. En aquest sentit, hem treballat abastament. Tenim una xarxa amb 27 entitats de nouvinguts de 4 continents. Ens falta Oceania. Si algú coneix alguna entitat d'Oceania que vulgui adherir-s'hi, estarem molt contents i ja tindrem gent de tot el món. I treballem dia a dia amb aquestes comunitats, amb aquests objectius que us deia. Treballem des de fa 15 anys. I una prova més de l'important que és per nosaltres i pensem que per la societat la integració de tota la gent hagi vingut d'on hagi vingut és que, per exemple, en els Premis Martí Gasull ja fa 2 anys que un dels finalistes i en el darrer any el guanyador, que la votació és popular, vull dir que això no és mèrit de la Plataforma per la Llengua sinó de la gent que ho ha votat, han sigut comunitats de nouvinguts. I en això estem molt contents també. Amb el SICS és ja la tercera acció conjunta que fem. Primer vam fer una guia el 2014, una guia senzilla per començar a acostar els fets i la llengua catalana a la comunitat SIC, comunitat que són al voltant de 12.000 SICS que viuen a Catalunya. Anava a dir casa nostra, però és casa d'ells, també. Sembla que si diem casa nostra no sigui casa d'ells, també és casa d'ells, és casa de tothom, com dèiem abans. Aquesta guia que vam fer el 2014 ja la vam haver de reeditar el 2016 per la bona acollida que va tenir.
Aquest any, com us deia, han sigut els guanyadors del Premi Martí Gasull i ara fem l'edició d'aquest llibre, que estarem molt contents si d'aquí un temps hem de reeditar perquè ha servit per ajudar a molts xics que s'integrin més en el vessant lingüístic, que coneguin la llengua una mica més, i això, i que entre tots formem una societat cada vegada més cohesionada i on tothom ens hi sentim el millor possible. Gràcies. Tot seguit té la paraula el Gagandip Singh Khalsa, que és l'autor del llibre. Ek Omkar Satnam Kartapur Nirpo Nirver Akal Murat Ajuni Sebang Gurprasad Jap Asat Juga Asat Hebi Sach Nanko Sibi Sach. Molt bon vespre, molt honorable president, senyor Carles Puigdemont, el president de Plataforma per la Llengua, Òscar Escudé, el director general d'Afers Religiosos, la directora general Marina Falcó, de Relacions Exteriors, l'ostríssima alcaldessa de Badalona, Dolors Sabatés, el comissari Joan Feguera, la intendenta Lourdes, intendent Xavier Creus, inspector Marçal, i tots vostès us agraeixo molt que heu vingut. Per mi és un dia molt important. És un dia que fa molt que esperàvem i ja ha arribat el dia avui. Moltíssimes gràcies al president per fer possible aquest dia, tenint una agenda tan plena i hagi buscat un forat per mi. Això diu molt de president. Li agraeixo molt de tot meu cor. Estic molt content i molt agraït, no només per dia d'avui tenir-hi al meu costat, sinó en que m'hagi acompanyat en el llibre amb seves paraules, que seves paraules fan brillar més el meu llibre. Això per mi és el màxim que podia tingut, que ja tinc en el meu llibre, el president del país, que faci el rol. Li agraeixo molt. També vull donar les gràcies a la presidenta del Parlament, que físicament no és aquí, la senyora Carme Forcadell, però és aquí amb nosaltres, que també afegeix seves paraules en el meu llibre. També vull donar les gràcies a Plataforma per la Llengua per fer possible aquest llibre i també al suport de Direcció d'Afers Religiosos. I moltíssimes gràcies a Antonia Fernández que m'hagin donat un suport incondicional. El Pagwan Singh i el Jay, dissenyador, l'Anna i la Mireia, perquè per fer possible aquest llibre no he sigut només jo, sinó amb aquelles persones que m'han ajudat moltíssim i els agraeixo moltíssim per fer tot possible. Per què català? Bé, doncs jo quan vaig arribar aquí jo no vaig aprendre castellà com tothom. I recordo que la meva professora era catalana i jo aprenia castellà i sempre em deia, però Gagandip, has d'aprendre català. I jo no coneixia ni el significat ni el català. Doncs allà jo anava a aprendre castellà, però practicava en català. Jo deia, esta manera, em diu, no, fins demà. Dic, fins demà. Doncs m'animava molt, no? I allà mateix, en poc temps, va sortir una feina a l'Ajuntament de Badalona com a mediador intercultural i allà on va moure tota la història de català. Doncs vaig començar a treballar als CAPs, tinc les meves amigues aquí, la Rosa. Recordo quan practicàvem setge jutjat i un jutjat menjant fetge d'un penjat. Doncs puntàvem les paraules, cada cop deia poques paraules i m'animaven, Gagandip, parles molt bé català. Doncs jo sabia poques paraules, però amb això m'animava molt, no? Quan arribava a casa. Cada dia tenia més gana d'aprendre. Doncs anava a treballar, però també portava una llibreta per apuntar les paraules.
Bé, això va començar i cada cop tenia més ganes i aprendre més i més. Doncs quan vaig veure que gent li agradava tant, saps? I doncs quan parlava, sortia als carrers, anava a comprar, als diferents jocs, als pobles de Girona, doncs em veien, em trobaven i segur, m'entendes? Dic, sí, t'entenc perfectament. Hola, parles català! Doncs això, cada cop, quan tornava a casa, venia amb més ganes, aprendre més, també un cic vol dir alumne, deixeble, doncs cada dia aprenia més coses i cada dia tenia més gana d'aprendre més i millorar més el meu català. Fins avui estic aprenent. Bé, doncs la gent quan als carrers veien, anava a alguna botiga, doncs saludant, parlant, hola, parles català, i alguns i tot, fins i tot sortien a fer-me petons, donar-me les gràcies. Doncs això per mi, perquè jo havia viscut a França, a Alemanya, a Suïssa, va estudiar allà, però jo parlava llengua d'allà també, però ningú m'havia, sap, animat tant que no em donaven les gràcies per parlar francès o anglès o alemany, res. I bé, això doncs donaven les gràcies, emocionaven, doncs abraçaven, doncs això dic, això és, passa alguna cosa, no? Doncs tot això cada cop portava dins meu com més emoció, no? Quan veient la gent, saps, fins i tot quan dia d'avui, cada dia tinc una història o altra. La gent emociona quan veuen parlar català, doncs em diuen, parles molt bé, doncs sempre dic que el mèrit no és el meu, sinó els dels catalans i de les catalanes que m'animen molt, no? I jo sempre dic, si no m'haguessin animat, jo no hagués après, ni hagués fet tan sols un pas. I doncs per això dic que el mèrit és vostre. I tinc una història, tots vosaltres que sou aquí, estic molt content. Realment, com desitjava que a dia d'avui siguin les persones que han sigut una petita història o gran, i ja hi són tots aquí. No? Això també m'omple amb l'alegria i gràcies ser-hi aquí. Alguns han canviat el seu torn de la feina, alguns han demanat festa i us agraeixo molt. Bé, tot això, quan veia, doncs, no buscava... Cada cop tenia més gana d'aprendre i doncs buscava un llibre que em penjava i que em pugui ajudar més per aprendre millor català i que per tenir facilitat. No? Bé, vaig estar buscant i no vaig trobar en cap joc un llibre en català. Bé, i després desitjava el dia que aprengui català, parli català, m'agradaria escriure un llibre, no sóc escriptor, però... Era un somni, era una cosa que em sortia de dins, perquè el que jo no vaig trobar, que trobin els altres X, no? I amb aquesta idea ja ha arribat dia d'avui, no? I el títol del llibre és Els de cinc rius a Catalunya. Molta gent diu, i què vol dir cinc rius de Catalunya, no? Els cinc rius vol dir cinc, els rius a Panjab, té un nom, Panj vol dir cinc, Ab vol dir riu. Doncs la terra de cinc rius, els de cinc rius a Catalunya, vol dir els de Panjab, podem dir els de Catalunya, com un altre, que sigui un altre joc, no? Doncs els de Panjab a Catalunya. Doncs en lloc de posar Panjab, el seu nom és autèntic, cinc rius. Per això vam posar els de cinc rius a Catalunya. En Panjabi és Panj Drema Valer Catalunya, veig. Bé, per això vaig voler posar... aquest nom, que sigui, i després aquí surt, és un llibre aprenentatge de català. Era una cosa que, com jo vaig sentir així tan important, tan estimat dins de la societat catalana, i això m'animava perquè els altres, molts parlen, i els que no parlen i volen aprendre, doncs, com que no existia cap altre llibre, doncs, vaig pensar, hauria de començar. I vaig començar a escriure, sense tenir cap experiència, però era una cosa que volia fer. I bé, no ha sigut fàcil per mi, han sigut més de 2 anys, però després amb ajuda i suport incondicional d'Antonia Fernández i del Pac Vencing, i hem estat uns mesos treballant per fer aquest llibre i que ja tenim imprès, no? I com deia, no? Mica en mica s'omple la pica, i avui s'ha omplert la pica que s'ha fet al llibre. I era una cosa del psiquisme, meditar,
treballar i compartir. Compartir, doncs, jo volia compartir que els altres sics també puguin aprendre català. Molts volen aprendre, però com que no tenen una eina del llibre, i ja vam, i amb aquest llibre desitjo i m'agradaria i els hi animo que comencin a parlar català. Jo sempre dic, no només els sics, els que venen aquí per la meva feina o per altres raons, trobo diferents altres països, sempre els dic que parliu català, que només heu de començar. Només comenceu a dir hola, bon dia, bona tarda, el resta responsabilitat és dels catalans, que ja us ensenyaran, perquè no cal fer esforç, només cal dir poques paraules i el resta ja és una societat, perquè he viscut a altres països i jo no he tingut mai aquesta experiència tan maca, no? Que la gent estigui tan agraïda, que surti a fer-te petons, que et doni les gràcies, t'abraci i a més doni un premi per parlar català. I això ja és l'últim, no? I més no pot ser. Doncs de veritat que em sento molt afortunat ser aquí a Catalunya i jo... gràcies als catalans, sou els millors. És veritat, em surt així, perquè sou els millors per moltes coses, no? I els sics i els catalans tenim moltes coses en comú i això també em omple, no? Amb aquesta alegria. I bé, res més, torno a donar les gràcies molt especialment, molt honorable president senyor Carles Puigdemont. Jo no trobo més paraules que les gràcies. Li agraeixo de tot meu cor, un agraïment molt sencer cap a ell, perquè hagi dedicat seu temps i que hagi volgut ser part del meu llibre. Això per mi és el màxim que podia tenir en la meva vida, no? Que el president del nostre país que faci això el que ha fet. Doncs li agraeixo molt. Ara m'agradaria dir algunes paraules en Panjabi als sics que han vingut. Sabto pela mere istakar jo ke meriya pehna mere veer sarenu istakar pari Vaheguru ji ka khalsa Vaheguru ji ki fateh. Saryan da main tah dilon kot kot dhanwadi haan. Mere ko shabd nahi main tuhanu dhanwad kis tarah karan. Tusi saryan ne apna keemti sama kadh ke apne kam kar chhad ke ਤੁਸੀਂ ਦੂਰੋਂ ਜਰੋਨੇ ਤੋਂ ਵਿਕ ਤੋਂ ਅਲੋਤ ਤੋਂ ਸਾਰੇ ਵੱਖ ਵੱਖ ਸ਼ਹਿਰਾਂ ਤੋਂ ਤੁਸੀਂ ਪਹੁੰਚੇ ਮੈਂ ਆਪ ਜੀ ਦਾ ਰਿਣੀ ਹਾਂ ਅੱਗੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਸਿੱਖ ਭਾਈਚਾਰੇ ਦੀ ਲੋੜ ਪਈ ਤੁਸੀਂ ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੇਰੀ ਉਮੀਦ ਤੋਂ ਵੱਧ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਥ ਦਿੱਤਾ ਅੱਜ ਦੇ ਦਿਨ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਫੁੱਲ ਚੜ੍ਹਾਏ ਮੈਂ ਆਪ ਸਭ ਸੰਗਤ ਦਾ ਰਿਣੀ ਹਾਂ ਜਿੰਨੀਆਂ ਮੇਰੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਮੇਰੇ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਬਜ਼ੁਰਗ ਜਿੱਥੇ ਪਹੁੰਚੇ ਹਨ ਆਪ ਸਭ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਜਿੱਦਾਂ ਮੈਂ ਦੱਸਿਆ ਹੀ ਆ ਕਤਲਾਨ ਜਿਹੜੀ ਭਾਸ਼ਾ ਵਾ ਇਹ ਬੋਲਣ ਨਾਲ ਲੋਕ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੁਹਾਡਾ ਸਤਿਕਾਰ ਕਰਦੇ ਆ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਆ ਇਸੇ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਸੀ ਜਿਹੜੀ ਕਿਤਾਬ ਆ ਕਿ ਇੱਥੇ ਪੰਜਾਬੀ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਕਿਤਾਬ ਹੈ ਨਹੀਂ ਸੀ ਜਿਹੜੇ ਵੀਰ ਆਪਣੇ ਕਈ ਪੁੱਛਦੇ ਸੀ ਅਸੀਂ ਵੀ ਕਤਲਾਨ ਸਿੱਖਣੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਜਿਹੜੇ ਤਾਂ ਸਕੂਲ ਜਾਂ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਜਾਂਦੇ ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਸੌਖਾ ਉੱਥੇ ਸਿੱਖ ਲੈਂਦੇ ਆ ਪਰ ਜਿਹੜੇ ਉੱਦਾਂ ਵੀਰ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਆ ਪਰ ਕਤਲਾਨ ਸਿੱਖਣੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਕੋਈ ਹੈ ਨਹੀਂ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਸਿੱਖਣ ਵਾਸਤੇ ਸੋ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਆ ਮੈਂ ਕੋਈ ਲੇਖਕ ਨਹੀਂ ਹਾਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਜਿੰਨੀ ਕੁ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਸਮੱਤ ਦਿੱਤੀ ਸੀ ਆਪ ਜੀ ਦੀਆਂ ਅਸੀਸਾਂ ਸਦਕਾ ਉਹ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੇ ਇਸ ਕਿਤਾਬ ਵਿੱਚ 150 ਪੇਜ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਲਿਖੀ ਆ ਸੋ ਉਮੀਦ ਆ ਆਪ ਜੀ ਵੀ ਕਤਲਾਨ ਸਿੱਖ ਕੇ ਮੇਰੀ ਖੁਆਇਸ਼ ਆ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਮੇਰੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਇੱਥੋਂ ਦੀ ਪੁਲਿਸ ਵਿੱਚ ਇੱਥੋਂ ਦੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਅਹੁਦਿਆਂ 'ਤੇ ਹੋਵੋ ਮੈਂ ਸਮਝੂ ਮੇਰਾ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਬਸ ਉਹ ਲੇਖੇ 'ਚ ਪੈ ਗਿਆ ਸੋ ਆਪ ਸਭ ਸੰਗਤ ਜੀ ਦਾ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਤੋਂ ਕੋਟ ਕੋਟ ਧੰਨਵਾਦ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਸ਼ਬਦ ਨਹੀਂ ਲਫ਼ਜ਼ ਨਹੀਂ ਹਨ ਆਪ ਜੀ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰਗੁਜ਼ਾਰ ਕਰਨ ਲਈ ਆਪ ਜੀ ਦੂਰੋਂ ਨੇੜਿਓਂ ਪਹੁੰਚੇ ਹੋ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਬੇ ਰਸ਼ਮੇਸ਼ ਈ ਮੋਤੀਸ਼ੀਮਾ ਗ੍ਰਾਸੀਅਸ ਉਨ ਅਲਟਰਾ ਵਗਾਦਾ ਆ ਤੋਸ ਪੁਸਤੇਸ ਕੇ ਅਨ ਮਿੰਗੂ ਤਾ ਵੀ ਵਿਸਕਾ ਕਤਲੂਨੀਆ ਵਿਸਕਾ ਪੰਜਾਬ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਮੋਤਸ ਗ੍ਰਾਸੀਅਸ Molt bona tarda, benvolgut president de la plataforma, benvolgut Gagandip, alcaldessa de Badalona, autoritats, amigues i amics, una salutació especial a tota la comunitat SIC que ens acompanya avui aquí a casa vostra. Abans
El Gagandip ha dit que era un dia molt important per ell, però també ho és per nosaltres. Ho és d'una manera molt especial. És un dia emocionant. Una llengua com la catalana avui disposa d'una eina que li permet adreçar-se a una comunitat de catalans que té com a llengua pròpia el panjabí i que ha fet l'aposta per venir a viure a Catalunya i per créixer a Catalunya. I fer-ho fidel a la seva identitat, com no pot ser d'una altra manera, i alhora participant activament de la construcció d'aquest país d'acollida. Per això és important, per nosaltres també, no és només un mer acompanyament, no és un acte, diguem-ne, purament de cortesia perquè es fa al Palau de la Generalitat, sinó que em complau especialment poder-vos acompanyar i agrair l'esforç d'aquests dos anys de treball de Gagandip, de tota la gent que hi ha col·laborat, de la Plataforma per la Llengua, de la gent que va tenir l'encert de premiar l'esforç que fa un col·lectiu de persones que viu a casa nostra i que té una cura especial del que per nosaltres és un tresor, que és la llengua. Les llengües no són només per comunicar, són per sentir, per experimentar, per créixer com éssers humans. I a vegades requereix un vocabulari més sofisticat que els quatre mots que acaben per fer una transacció comercial o per indicar un carrer. A vegades pots enamorar-te d'una persona que parla una altra llengua, pots compartir una idea espiritual, pots crear art, pots llegir poesia, pots interessar-te per aquella literatura d'un autor. I això demana una disposició a les llengües, que crec que a Catalunya hi ha una gran disposició, perquè la nostra naturalesa multilingüística, i que en aquest cas crec que hem fet una trobada, un reconeixement mutu amb la comunitat sigui de Catalunya. Ser un país d'acollida no és només rebre, és també donar. És donar una llengua, posar-la a disposició, fer-la fàcil, perquè l'agafin també els que venen. És donar també comprensió. És donar respecte i sobretot donar coneixement. És a dir, interessar-se. 12.000 persones, més o menys, la comunitat que viu a Catalunya, tenen alguna cosa a dir-nos i a aportar. No n'hi ha prou simplement acollir. Cal que també donem. I donem aquesta mà a dir, aquest país del futur és un país que ens interpel·la absolutament a tots i que el volem fer amb els ciutadans que hagin nascut aquí o que hagin nascut a fora. Fixeu-vos, a Catalunya hi ha més de 660.000 persones, més de 660.000 persones que tenen llengües pròpies o maternes diferents del català i del castellà. És una xifra important. El 35% de la gent que viu a Catalunya ha nascut fora de Catalunya, pràcticament la meitat a l'estat espanyol, a la resta a l'estat espanyol i l'altra meitat a fora de l'estat espanyol. Per tant, estem parlant d'un país que ja acredita per la via dels fets que és un país d'acollida, és un país de cohesió i és un país que sap conciliar, perquè aquest és el seu model, la multitud d'identitats, de llengües, de creences, de referents que porten incorporades aquestes persones que han decidit ser catalans en aquest temps que ens toca viure. Ens recorda una altra cosa el llibre i l'esforç de tots vosaltres. Ens recorda una cosa que es va reivindicar i es va crear a Catalunya, que és el Manifest de Girona, el Girona Manifesto, escrit en desenes i desenes de llengua, que reclama de manera ben senzilla, a través del PEN Club Internacional, que els drets lingüístics són drets humans. I nosaltres, com a país, d'això n'hem fet una reivindicació internacional, considerar els drets lingüístics com a drets humans. Perquè la llengua, i les llengües, són elements indispensables de les identitats de les persones. I no només no estan en contradicció, sinó que es complementen molt. Jo m'encantaria poder dir 16 jutges d'un jutjat mengen fetge d'un penjat en panjabí. Avui no m'atreveixo, però si m'ho dieu quin és l'equivalent, faré l'esforç de fer-ho. Perquè, de fet, el que us ha passat a vosaltres, el que t'ha passat a tu, ens ha passat a nosaltres. És evident, a Catalunya, quan alguns parlen català a algú de fora, i això no ho hem de perdre mai,
valorem que és un esforç, que s'han hagut de vèncer moltes dificultats, que nosaltres mateixos no ho hem posat fàcil, perquè quan la comunitat catalanoparlant s'adreça o algú d'un altre país s'hi adreça, per desgràcia la tendència encara és a pensar que aquella persona no ha fet l'esforç mínim d'intentar parlar la teva llengua, i molt sovint, bueno, és que la majoria de vegades és així. I per tant, malgrat aquestes dificultats, quan algú ens parla amb la nostra llengua, ens emociona. I ens ha de continuar emocionant per molts anys, això, perquè és un valor molt gran, és tot un discurs que et parli amb la teva llengua. Si els que sou aquí parleu també una llengua minoritzada o d'un altre país, heu pogut comprovar com aquella comunitat d'acollida o que us rep, quan sent que un estranger o una persona d'un altre país parla la llengua, automàticament es produeix una comunió i una connexió que fa fàcils les coses, però fàcils coses importants, coses que potser altres països que no estan tan disposats a la diversitat lingüística els costa molts esforços i diners per arribar a obtenir. I nosaltres tenim aquest immens privilegi de poder fer a través de la llengua, com ja ho estem fent a l'escola, un element de cohesió social, un element de ciutadania. De manera que avui no és només la presentació d'un llibre més, és un llibre molt important i molt especial. Jo us l'agraeixo a tota la comunitat, feu-vos el vostre. Algun dia serà al revés, segur que en fareu un que aprendrà els catalans a introduir-se en el panjabí, i segur que hi haurà algú que, en fi, podrà relacionar-se amb vosaltres també amb la vostra llengua. Moltíssimes gràcies, espero que, en fi, que puguem anar fent reedicions, perquè voldrà dir que no només l'heu distribuït entre tots vosaltres, sinó que l'heu exportat a fora amb gent que potser ara, gràcies a això, dirà, mira, doncs potser Catalunya és un bon lloc per anar-hi a créixer. Moltíssimes gràcies i felicitats.